Bon dia, soc Sandra Blanco Gómez, de segon de batxillerat mixt, i vos vaig a llegir un conte breu de Quim Monzó que s'anomena Biografia. En Bernat va néixer una nit d'agost fosca i rompuda, prenyada de núvols negres i xafogor, i tothom deia que era un mal presagi una tal nit per a un naixement, i que l'infant seria un borratxo, o un perdut, o un poeta, o un llandregot de mala pasta, o un gigolo lleig, o un criminal de camisa bruta, o un homosexual de barfocs i llum roja, o un camioner estimbat sota els estels en una carretera àmplia i solitària, o un anarquista, o un guardador de fusta al moll, o un babau, o tot plegat alhora. La mare no crida pas massa, i en Bernat va néixer banyat en roig, com un moc lluent i crinader. Un tal sense rialla, una angoixa per nodrir. Va traure el cap pel trau sangonós i després el cos i els braços gassonets, i caigué sobre el llit, i la mare morí amb un údol ultrasònic, i el pare començà a plorar i plorar i plorar i plorar i plorar. I diuen que encara plora. Assegut a la mateixa cadira bruta, de la mateixa cambra teranyosa, del mateix pis ombrívol, mentre en Bernat, ja amb bigotí, casat i amb 127, dona el darrer cop de dit del xor sobre la tecla grisa de l'olivetí, en la meva oficina de la meva empresa de la meva ciutat, un minut abans que el sol s'amagui darrere el mur de muntanyes i sigui les 7 del vespre, i esclati una bomba a Beirut, i un terratrèmol negre esquerdi el sol xinès, i un jumbo farcit de turistes yanquis s'enfonsi blanament en les aigües intensament verdes del Pacífic, i un estel col·lapsi amb un altre en un brum estremidor, milers, milions i bilions de quilòmetres lluny, tots aquests jocs sortosament tan distants. Espero que vos hagi agradat i gràcies per la vostra atenció.